El decret pretenia que la barca de les 6 del matí de Formentera cap a Eivissa i la de les 10:30 del vespre en direcció contrària fossin considerades servei d'interès públic i, per tant, obligatòries. El de primera hora no viene bien porque así conocemos la conexión con el aeropuerto, pues no viene bien, así no tenemos que hacer noche en Ibiza. Porque depende del día o la hora, pues tenemos que hacer noche en Ibiza y no nos compensa mucho. Creo que el primero y el último, pues siempre habrá gente, aunque sean muy pocos, que lo necesiten de verdad. La Comissió Europea, després d'estudiar el projecte d'aquest decret, ha decidit rebutjar-lo per no superar les avaluacions envers el transport marítim interior respecte de la legislació europea, tal com ha avançat la Vot d'Eivissa. Para los residentes de la zona, pues la verdad que es un fastidio que no estén amparados un poquito. Estamos en 2 islas y estamos en las islas, o sea que por mí, desde luego, no estoy de acuerdo con que los quiten. Els trajectes de primera i darrera hora no són rendibles per les navilieres durant l'hivern. Així i tot, en nombroses ocasions s'han arribat a acords amb el govern balear per oferir aquest servei. El decret compensava econòmicament les empreses que efectuassin aquests trajectes i amb garanties de servei. A més, també n'establia una regularitat i unes freqüències mínimes.